ja m'he vacunat. Moltíssimes ganes. Estic molt orgullós i molt content d'haver-me vacunat ja. Sí, ara mateix. Home, pues, ha sigut un any molt dur, som mestres i hem viscut un confinament en casa, aleshores pues, sí, teníem moltes ganes, la veritat és que sí. Torrent ha viscut este divendres el primer període de vacunació de 7.300 docents i personal de centres educatius de la ciutat. La Conselleria de Sanitat ha continuat amb l'administració de dosis i també continuarà dissabte 27 i es reprendrà el dimecres 31 de març i el dijous 1 d'abril. El pavelló poliesportiu del Vedat ha sigut finalment el lloc triat i escollit per a celebrar esta sessió de vacunació massiva. Que vamos a vacunar aproximadamente a unas 7.500 personas en 5 días, 5 turnos, más que días, ¿vale? Y hoy aproximadamente está previsto vacunar a unas 1.600 personas. A més, un full informatiu detallava els efectes secundaris que podien patir els docents després de la vacunació amb AstraZeneca. S'advertís que es poden presentar de manera lleu durant 2 o 3 dies símptomes com ara febre lleu, cefalers, dolors musculars, fatigues o nàusees, i es poden combatre amb antipèrics y analgésicos. Yo personalmente tranquilidad, sobre todo porque si algún problema ya han esperado una semana y la Unión Europea o lo que sea ha decidido que estaba bien, pues más tranquilo. Sí, bueno, las justas, tampoco después de lo que pasó con la AstraZeneca, pero sí, con ganas y ahora más tranquilo. En general, la jornada ha transcorrit d'una manera molt ràpida, de manera que s'ha accelerat el període de vacunació i en la primera jornada s'ha acabat abans de les 9 de la nit. Teníem hora a les 6:30 a la meva escola, hem aplegat a les 6 i ja res, a les 6:10 fora. Es que ha sido tan rápido que prácticamente no ha habido cola. Yo he pasado directo y no he esperado ni 5 minutos para que me pinchen. Molt ràpid, molt professional i molt bé, molt còmode, molt còmode. Durant el període de 15 minuts, els docents han hagut d'esperar en una sala habilitada en distàncies de seguretat per tal de veure si existia algun tipus d'efectos secundari. Hasta el momento no hemos tenido ninguna incidencia, pues el típico miedo que traen algunas personas, pero eso que no tiene nada que ver con la vacuna. Per ara no, ara veurem com va la nit, com va el següent dia, però jo crec que va anar tot bé. La vacunació, com ja saben, continuarà i serà el dissabte 27 i el dimecres 31 de març i dijous 1 d'abril.